Bé, en tot cas, escolteu, en primer lloc, moltíssimes gràcies a tots i el Cisco, en primer lloc, és el qui m'ha enredat per venir aquí. És un plaer veure gent que no... des de fa uns... potser serà millor així, no? Exacte, sí. Veure gent que no havia vist des de fa uns anys, companys i companyes de velles batalles perdudes i algunes de guanyades, també. Per tant, no em sento gens allò aprofitat, sinó que és un plaer estar amb vosaltres. M'han dit de fer una mica d'aigua barrets, de parlar amb 3 barrets. El primer és el llibre, perquè jo vengo a hablar de mi libro, que deia aquell. El segon serà alguna referència a la situació política, d'alguna manera lligada al fet que he estat durant uns anys pensant i escrivint molt sobre la república, la guerra, i evidentment una cosa té que veure amb l'altra. I en tercer lloc perquè efectivament vaig viure a Alexandria, que és a 420 quilòmetres de Gaza, per tant molt a prop d'això que en diuen Rafah, el punt aquest que quan jo era allà s'hi podia anar, ara ja és més complicat. I per tant, veiem si faig 10 minuts de cada cosa. En primer lloc, sobre el llibre, he vist que bastanta gent l'ha llegit, alguns me l'heu portat per signar, només dir un parell de coses. Una, que és un llibre, és una novel·la diferent de les altres. Les altres eren novel·les pròpiament històriques. Aquí tenim dos persones que treballen en la història que jo conegui, almenys, el Ferran, que ha fet una novel·la fantàstica, i l'Antoni Cisteró, que també ha publicat molt sobre temes que a mi m'interessen. Perdoneu si n'hi ha d'altres que no. Ells dos els conec perquè hem intercanviat informació, ens hem conegut i tal. Per tant, jo havia escrit 3 novel·les històriques i eren de la història amb H majúscula, o sigui, els fets de la Fatarella, els fets de maig, el cònsol de Barcelona, les retirades, és a dir, grans esdeveniments que dominaven la novel·la, perquè una novel·la històrica és això, és una novel·la que està dominada per grans esdeveniments, encara que després la puguis farcir amb personatges ficcionats que acompanyen els personatges reals que hi ha. I jo em volia fer una última que no fos de la història amb H majúscula, sinó d'una història amb H minúscula. És a dir, volia agafar la meva intenció inicial era inventar-me una família catalana, modesta, humil, que no hagués passat per les institucions ni per lloc i que hagués travessat tot aquest període tan difícil de la nostra història contemporània. El període bàsicament que va del 36, quan esclata la Guerra Civil, fins al 45, que s'acaba la Segona Guerra Mundial, i que és un període que van viure i que van patir sobretot els de l'exili. Per què volia fer això? Doncs, home, perquè sóc fill de l'exili, i sempre m'ha semblat que quan vaig venir aquí per primera vegada als 17 anys, si us expliqués això hi podria dedicar tota la vesprada, perquè la cosa que més em va sorprendre és que ningú en sabia res del que havia passat. Quan jo parlava de republicans amb els meus companys a Preu, ells en parlaven de rosos i no eren franquistes, però tenien categoritzat, diguem-ne, que eren rosos i nacionals. Bé, total, que va ser per mi un xoc, i aquell xoc l'he portat sempre molt a dintre i sempre he cregut que se n'ha parlat poc de tot aquest període, que és jo crec que són els 10 anys pitjors de la història europea, no només de la nostra peripècia. I per tant volia fer això, agafar una família, i vaig començar com ho fem els novel·listes, inventant-me personatges, i no m'acabava de sortir fins que em vaig adonar que els personatges els tenia a casa i que no me'ls havia d'inventar, que eren els meus pares. La meva mare havia sortit de Callús amb la seva família, amb el seu pare que era manobre comunista, la seva mare que feia feines de les cases, amb un cotxet de nens fins a la Jonquera, des de Callús, el mes de gener del 39, que va ser un gener especialment fotut, com sabeu, els que heu treballat una mica el tema. I van arribar a Figueres i la frontera tancada, i van passar dies i dies a Figueres sota les bombes italianes. Bé, per tant, comprendreu que això jo ho portava molt a dintre,
I el meu pare també era part d'aquesta peripècia. El meu pare era molt més gran que la meva mare, havia estat ja molt implicat, com sabeu, els que heu llegit el llibre, en temes de la República. Va marxar per cames des de Montjuïc, on estava de comissari d'un dels hospitals on anaven els ferits militars, i va estar a l'exili també. Per tant, eren dos personatges, sobretot el meu pare, esclar, per la seva història, que em servien. Ara, comprendreu, els qui escriviu novel·la, que quan prens aquesta decisió no és fàcil, perquè esclar, són els teus pares, és el meu pare, per tant, si el personatge no funciona en una novel·la, doncs tu fots la paperera i te n'inventes un altre. Si el personatge és el teu pare, no ho pots fer, no? I per tant això em va plantejar una sèrie de reptes que haureu vist, els que heu llegit la novel·la, de tipus literari, que no hi entraré ara perquè no tinc temps, com trobar la veu adequada, i de tipus personal, sobretot, perquè jo tenia un tresor per començar aquesta història, que és que havia tingut l'encert de gravar 25 hores de les memòries del meu pare, que això és una cosa que tots hauríem de fer, encara que no siguem ni periodistes ni historiadors, i allò em va ser fonamental. Però quan vaig rellegir, quan ella va morir i vaig reescoltar aquesta gravació, em vaig adonar que més que fer-ne una biografia, que d'altra banda no era el meu propòsit, el personatge era més interessant del que jo m'havia imaginat, perquè jo coneixia el meu pare com a personatge, que havia fet això i allò, l'home dels miracles, diguem-ne, una mica massa Superman, diguem-ne. Però quan vaig tornar a escoltar les cintes em vaig adonar que hi havia molts silencis en aquelles cintes, que hi havia moltes coses sobre les que passava de puntetes, i moltes coses personals, sobretot, a les quals no tenia resposta, perquè era una conversa en què jo el punxava, intentava arribar fins al fons de les coses que es plantejaven, no? I això em va semblar que era un material de novel·la, perquè una novel·la és això, una novel·la no és una història lineal, una novel·la és interessant, tu saps perfectament quan hi ha personatges que són contradictoris, i el meu pare ho era, no era un home d'una sola peça com jo m'havia imaginat quan l'havia idealitzat. Per dir-ho només amb una frase que sol dir en les presentacions o als clubs de lectura, era un home que amb la paraula era capaç de fer coses com el de la Fatarelles i d'arribar allà i resoldre un merder que hi havia hagut després de l'assassinat de 37 pagesos a mans de la FAI. Però aquest home que tenia un do de la paraula excepcional, sent fill de rabassaires fotuts, de dalt de tot del poble de Súria, quan s'havia d'enfrontar amb els seus problemes personals, aquest do de la paraula no el tenia, i no era capaç de plantejar-se les qüestions de tipus personal, sentimental, familiar, la relació amb la seva primera dona, que tots ho heu vist si heu llegit la novel·la. Per tant, això és el que em va interessar, i en aquest sentit la novel·la es pot veure també com una novel·la històrica, perquè hi ha molta història, inevitablement, però la novel·la és una novel·la més personal, més íntima, i que en conseqüència m'ha remogut bastant més la tripa que les novel·les anteriors, perquè el cònsol de Barcelona el va apel·lar a l'Stalin, però bueno, no és la família, diguem-ne, és un dels milions i milions de comunistes que l'Stalin va matar. Per tant, aquesta novel·la em va agafar molt i crec que és la raó per la qual ha tingut, diguem-ne, un cert ressò. No només que em van donar el premi, perquè això els premis els donen per raons que de vegades són estranyes, sóc el primer, em reconeixo, però ara m'he trobat que després d'anar de Salses a Guardamar, que dèiem abans, doncs m'he trobat amb molt, he fet 46 presentacions de la novel·la, m'he trobat que realment ha tingut un ressò que volia acabar una mica sobre això, perquè el ressò que ha tingut és d'una banda, perquè crec que el personatge funciona, el personatge és això, és contradictori, hi ha moments que passa per camins molt delicats, per exemple quan treballa sota l'ocupació alemanya
molts lectors es deuen preguntar, com m'ho vaig preguntar jo mateix, el meu pare ha sigut un col·laboracionista o no? Perquè és una pregunta legítima, no? I com heu vist en el llibre té una resposta a aquesta pregunta, no? Per tant, jo crec que això ha funcionat, però crec que a més que hi ha una altra cosa que ha funcionat. Parlo sobretot d'aquests actes que he fet, perquè vaig fer una presentació a Súria amb 450 persones, però el meu pare era de Súria, això va ajudar, però n'he fet altres amb centenars de persones, sobretot a pobles, llocs del Bages, a Sallent, a Fonollosa, a Berga, a altres llocs, no? I llavors tinc l'impressió, perquè jo ja n'havia fet moltes de presentacions de les novel·les anteriors, tinc l'impressió que hi ha un canvi amb els temes relacionats amb la guerra. Quan vaig escriure El secret del brigadista, que era el 2008, si no recordo malament, doncs, bueno, les presentacions, fins i tot a la Fatarella, la presentació va ser, i això que vaig anar acompanyat d'un gran historiador que coneixia molt bé la Fatarella, que era ja ho diré, ajuda'm, un gran que va morir no fa pas gaire, bueno, ja us ho diré després, però, bueno, els porticons tancats, la gent mirant així, perquè venia el fill del Claret, el que havia passat el 37, i ara a la Fatarella he tingut 140 persones que han fet la presentació. No crec que sigui degut a que és el Premi Ramon Llull o que jo sigui més conegut, que potser ho era més el 2008 que ara, pel que fa a sortir als mitjans de comunicació. Jo crec que la gent té ganes de parlar de tot això, que aquesta és l'impressió que jo tinc, que la gent té ganes, i això em sembla una conclusió, però se m'havia parat aquí l'alarma, el cronòmetre. Em sembla una conclusió interessant, perquè jo crec que ha arribat el moment de parlar-ne de la guerra, acabo sobre això, i de parlar-ne bé. No parlar només de la guerra en blanc i negre, és evident que la guerra és el resultat d'un aixecament feixista davant d'un règim legítim que era la república, això evidentment entre els que estem aquí no hi ha cap mena de dubte i no cal repetir-ho, però la guerra, particularment la guerra a Catalunya, va ser una cosa molt complicada i molt dramàtica. I això quan vas als pobles, com jo ara que m'he fet 47 pobles a Catalunya, quan vas als pobles ho veus, perquè la gent et ve després i et diu el meu pare, la meva mare, va passar això, el meu tiet i tal. Aquí va haver una baralla entre les esquerres terrible, als carrers de Barcelona, els fets de maig, gairebé 1.000 persones al carrer, i entre les forces nacionalistes, que és el món que jo més he treballat, perquè el meu pare formava part d'aquest món nacionalista, Déu-n'hi-do. I es pensa que les baralles comencen ara, però no és així ni de bon tros. Hi havia una situació que es veu molt bé amb el tractament de la figura del Companys. El Companys el mata, l'executa, la fusella a Franco, però abans que la fusella a Franco els seus el martiritzen, el tracten de tot, els seus, no em refereixo als enemics, els seus. Per tant, tot això, algunes de les coses que ens passen venen de lluny, venen d'aquest període, i jo crec que els historiadors hi han fet molt bona feina, jo no ho soc d'historiador, però és hora que en la narrativa i en altres disciplines també se'n parli, i se'n parli com jo intento fer-ho, és a dir, explicant tota la diversitat, diguem-ne, de posicions que hi havia en la guerra. Això no vol dir deixar de... que acabo sobre aquest punt, si em permeteu, que és un punt delicat de vegades, no vol dir ni deixar de parlar dels orígens, ni vol dir, encara menys, deixar de reconèixer coses, però s'han d'explicar, s'han d'entendre les coses. Per exemple, el meu pare, quan jo l'havia entrevistat, i amb els anys que havia conviscut amb ell, no era un home gens anticlerical, al contrari, tenia un apreci per el capellà d'Andorra i altres. Ell era agnòstic, però tenia un apreci pel món catòlic, i quan vaig anar a Manresa a llegir els articles que havia escrit al dia
l'any 33, 34, 35 vaig trobar uns articles d'un anticlericalisme ferotge, i em va sorprendre, i és interessant, perquè és l'anticlericalisme dels rabassaires, els rabassaires que veien l'Església com el poder que santificava, diguem-ne, les barbaritats dels propietaris de la terra. Això no justifica que es cremessin esglésies, es matessin capellans i monges i es fessin tots els disbarats que es van fer. Però insisteixo que quan baixes als pobles aquestes coses les veus amb més precisió que quan llegeixes llibres de macrohistòria, diguem. Però bé, he dit que faria 3 minuts i em porto 14 ja parlant d'això, o sigui que passem a... Llavors, què es pot inferir de tot això amb el que passa ara? No m'agrada massa fer-ho, ho fem aquí perquè estem entre amics, perquè jo quan escric novel·la no porto el barret de l'analista ni del pseudohistoriador ni res, escric novel·la perquè la gent s'ho passi bé, escolti, perquè jo m'ho passi també bé escrivint, no? Però és veritat que quan llegeixes aquestes 3 novel·les que he fet i aquesta última també, doncs home, hi ha algunes constants en la història de Catalunya que són tossudes, que es repeteixen, no són pas els únics que ens passa això, però aquí també passa. I el món aquest catalanista / nacionalista, que jo he estudiat més perquè sempre m'he dedicat més a això, doncs és important conèixer també els orígens, i el llibre ajuda amb això, perquè el llibre en el fons és una mica la història també del naixement del republicanisme a la comarca del Bages, i és molt interessant veure a nivell comarcal com funciona això, per exemple veure de l'agressivitat dels rabassaires davant del món clerical, que si no, jo em pensava que l'anticlericalisme venia de que els bisbes portaven franco o bajo palio, però no, l'anticlericalisme és molt més antic, no? Per tant, què en podem inferir? Home, algunes veritats de Perogrullo, d'una banda. La primera és que quan les forces d'esquerra es divideixen, les de dreta solen guanyar. Vull dir que no cal que jo escrigui una novel·la perquè això... Però és que és tan evident en la història de Catalunya que fa una mica de cosa dir-ho, no? Perquè aquesta divisió que va haver aquí als fets de maig, que hi va haver en el món nacionalista, després es reprodueix a l'exili, no? Es reprodueix. Una de les coses que exportem a l'exili és això, no? És la capacitat de barallar infinita, diguem-ne, de barallar-nos en alguns moments degut, diguem-ne, a les grans baralles ideològiques lligades a la Guerra Freda, però de vegades això té arrels més pròpies, més nostrades i que són fotudes, que dius, home, potser ens hauríem de fer mirar, no? En definitiva, no? Jo crec que això és una primera conclusió que té un cert interès, no? La segona és que, efectivament, ara vivim una situació molt preocupant, no? I no cal que us ho digui, vull dir, jo crec que avui és un d'aquells dies, jo ara hi ha dies que em desperto optimista, abans t'ho deia, perquè no sé, he sentit una cosa del Sánchez que m'ha agradat i em desperto animat, i el dia següent penso, hòstia, que estem molt fotuts i que això, que no sé si aguantarà el barco, i avui és un dia d'aquests, perquè han passat moltes coses, ja les heu llegit, no? I aleshores el barco està sotmès, diguem-ne, el barco democràtic, no em refereixo al barco de l'esquerra, el barco democràtic està sotmès a unes ventades i unes onades i tal que fan fredat, no? Bé, jo crec que davant d'això val la pena recuperar algunes idees fonamentals. Jo no estic ara dedicat a la política, escric al periòdico, com sabeu, tinc les meves idees, però em sembla, per resumir-ho, el que està passant, jo crec que hi ha una cosa bàsica, diguem, és que si no s'hagués creat aquest govern, s'hagués creat un altre. Això, si es perd de vista això, llavors no s'entén res, no s'entén res i es pot començar amb una especulació
una mica malaltissa, de si el Sánchez és un mentider, de si ha dit una cosa i després en diu una altra. Escolta, el bàsic és que si no governessin els que ara han començat a governar, haguessin governat uns altres. I que haguessin governat uns altres, que jo estic segur, que a mi no em sap greu de vegades que governin uns i després uns altres, no passa res, és llei de vida, que diria la meva àvia. Però jo estic segur que si ara haguessin governat el PP en Vox, això és un disbarat pel país, això no en tinc. I per Catalunya, bueno, no vull ni pensar-ho. Per tant, jo soc dels qui, malgrat tu, els dubtes que tinc molts matins quan m'aixeco, doncs segueixo creient que, escolta, que aquest govern mereix el suport, que hi ha coses que no m'agraden, segur. L'amnistia m'agrada? No m'agrada ni gota, vull dir, la trobo... Crec que l'amnistia pot funcionar, crec que l'amnistia pot funcionar, crec que si s'aprova una llei i el Tribunal Constitucional la valida, pot ser efectivament un instrument de pacificació. El que menys m'agrada és com ha arribat, diguem-ne. El que menys m'agrada és com ha arribat. M'emprenya que hagi arribat lligat a aquesta cosa dels vots necessaris i tal, perquè em fa molt difícil, quan discuteixo amb algú que no li agrada, tenir arguments. Perquè em diu, no, escolta, el que estàs dient és una collonada. Vull dir, aquí el Sánchez va aprovar l'amnistia perquè necessitava 100 vots. I davant d'això, doncs, home, he de fer molts equilibris. El que menys m'agrada de tot això és aquesta cosa del verificador, o del mediador, que li diuen els de la dreta, que no és mediador, és verificador, però els de la dreta li foten mediador perquè aleshores la cosa fa més fresa. I no m'agrada perquè jo soc nascut a França, he viscut a França molts anys, i una cultura molt europea, he anat molt a Brussel·les, l'època aquesta que treballava a Alexandria, i jo crec que això no ho entén ni Déu, a fora d'aquí, que el govern, diguem-ne, que no és el govern, que els partits, diguem-ne, vagin, sí, no s'ha de fer la diferència, que és, sí, però la dreta ho té fàcil per barrejar, però que els partits, diguem-ne, vagin a seure fora, no se sap on, a més, amb no se sap qui, per parlar de no se sap què, doncs, hòstia, deixem-ho fer una mica, estem entre amics, deixem-ho fer una mica l'argumentació de la dreta. Ho trobo... no m'agrada. Jo, si hagués sigut el senyor aquell del PSOE que estava a París, que suposo que ho va passar molt malament, doncs hagués dit, escolta, això ho hem de fer d'una altra manera, agafem aquí el Cisco i el no sé qui i agafem dos verificadors de Barcelona i que vagin allà a prendre nota i ens diran si està bé o està malament. Però agafar gent de fora, francament, és un exercici, per una democràcia europea, és un exercici difícil d'explicar. Tampoc m'agrada el relat que hi ha a l'acord entre el PSOE i Junts, però no li dono massa importància a això, perquè el relat és una cosa, és un gripau que t'has d'empassar, després el que compta és la llei, el que fas, i per tant espero que la llei es pugui aprovar i que això obri una nova etapa. Però per acabar amb aquest punt, abans de dir dues o tres coses més sobre el Pròxim Orient, per acabar-ho d'enredar una mica, deixeu-me dir que més és preocupant veure com està la dreta, el conjunt de la dreta. No són només les coses del Feijóo, que avui per exemple han nomenat dos portaveus adjunts, esclar que són allò de primera línia, l'Álvarez de Toledo i l'altre, i el Rafael Hernando. Esclar, és una cosa que ja dona el to de com anirà la cosa. A mi em preocupa molt això, em preocupa molt el compromís antidemocràtic de la justícia, aquesta decisió del Tribunal del Consell General del Poder Judicial caducat des de fot 5 anys, que sembla un iogurt d'aquells que t'has deixat al fons de la nevera i que es permeten objectar nomenaments del govern. Ho trobo indica fins on vol arribar la dreta. I quan vas amb els que aneu a Madrid de tant en tant, sabeu que això és així, a Madrid es viu un clima, fins i tot
públic, es viu un clima que és molt preocupant, perquè això el senyor Feijóo potser és un aprenent de bruixot, ho engega i no sé si ho sabrà, o si ho podrà parar, però bé, amb això acabo, sobre la part. I finalment, escolteu, lo de Gaza i Palestina, no? Jo he estat molt dedicat a això, durant molts anys, primer a l'Institut de la Mediterrània aquí, després els 7 anys que vaig viure allà, perquè la fundació que dirigia era una fundació participada per tots els països de això que se'n diu l'Unió per la Mediterrània. Per tant, hi havia els palestins i hi havia els israelians també, i els turcs i tots els europeus de la Unió Europea i tots els àrabs en costa mediterrània, fins i tot Jordània, no? Per tant, em conec molt bé, diguem-ne, la mentalitat, l'esperit i tal. Soc d'un pessimisme infinit respecte a la possibilitat d'una solució definitiva d'això, i pateixo molt perquè a Gaza hi he anat jo he estat a Gaza, després de la guerra del 2012 jo vaig estar a Gaza i sé el que és Gaza, és un indret esfereïdor que costa molt d'entendre, d'explicar. Només us diré que el primer dia que hi era, i vaig estar 3 dies, estava en un hotel, vaig sortir al matí abans d'anar a la reunió oficial que tenia a la universitat i tal, allò, a veure una mica pel meu compte, i em vaig trobar amb una riuada de nens pel carrer que em pensava que era una manifestació de tants nens com hi havia. Els nens anaven per una vorera i els nens per l'altra, però milers al carrer on hi havia l'hotel. I vaig preguntar, passa alguna cosa? Diu, no, són els nens que van a l'escola. Són els nens que van a l'escola. Gaza és això, és un lloc molt impressionant, no? Esclar, quan hi vaig anar, nosaltres promovíem projectes entre la gent de Palestina i la gent d'Israel. Els israelians ja no els agradava ni gota això, i em van cridar a capítol al Ministeri d'Assumptes Exteriors de Jerusalem, i us asseguro que és una cosa que s'ha de viure per veure com són, per veure, diguem-ne, la mentalitat que tenen, la preocupació que tenen, la determinació que tenen, perquè era una cosa arriscada per ells, perquè feien això. Jo treballava en una institució que els diners eren de la Unió Europea i, per tant, aquest cridar-me a capítol podia ser objectat, diguem-ne, pels europeus, com de fet va passar una mica, no? Per tant, esclar, hi ha una situació allà que no té solució. Jo crec que els problemes venen de molt lluny, venen de la pròpia creació de l'estat d'Israel, venen de la Nakba, que va ser una cosa infame que les potències del moment van tolerar, i després s'ha anat enredant amb una política que té el senyor Netanyahu des de fa ja molts anys, que és una política que sembla molt idiota, però que des de la seva perspectiva és una política, no diré intel·ligent, però hàbil, en el sentit que ell és un radicalitzador del procés. Ell el que li interessa és que allò es radicalitzi, i com més es radicalitza, més aleshores pot fer els discursos que està fent ara, no sé si n'heu sentit algun, que ja obertament planteja el conflicte de Gaza com un conflicte de civilitzacions. O sigui, hi ha uns que són salvatges i uns tal, i encara avui el ministre de Defensa, parlant de l'atemptat que hi ha hagut a Jerusalem, tornava a utilitzar aquesta categoria, no? Hi ha uns que no són civilitzats i uns altres que som tots nosaltres, som blancs, som tal, i per tant intenta, diguem-ne, associar aquest intent d'associació de Hamas amb l'ISIS, que és una cosa que no té ni cap ni peus, forma part de la radicalització. Llavors dius, home, però qui entra al trapo de la radicalització? Perquè hi ha alguns que hi entren, que són més, i quan Hamas fa el que va fer, el 7 d'octubre, aquella barbaritat que ho és, sense cap mena de dubte, perquè matar mil i pico de persones en 24 hores en aquell país, si feu els números, és com si aquí en palessin
vingués algú de França i en palés 30.000, no és cap broma, I de la manera que allò va passar, fins a si heu vist els vídeos corresponents i tal. Per tant, amb allò Hamas sabia que la cosa, diguem, explotava. Per què ho va fer Hamas? Segurament que per aturar de manera radical, diguem, l'intent d'acostament entre Israel i Aràbia Saudita. Aquesta és la meva convicció total. Jo conec molt, insisteixo en aquest tema, he parlat amb molts actors d'allà, soc amic encara de molta gent que hi ha jugat un paper i em sembla que l'actuació de Hamas, d'acord amb Iran, més o menys, hi ha alguns que pensen que Iran ho va organitzar de manera específica, jo no estic tan convençut d'això, evidentment Iran ha ajudat, a més és públic, Iran ha ajudat a Hamas, però el fet que Hezbollah no intervingui vol dir que també Iran s'ho pren amb una certa distància, però és entrar al trapo de Netanyahu, llavors això és un disbarat que no té fi, no? Llavors, una paraula final, perquè em sembla que ja porto molta estona, no? Mitja hora. Una paraula final sobre la posició que ha adoptat el govern espanyol, no? A mi em sembla una posició legítima i necessària, no tot, Tinc alguns dubtes sobre si la intervenció del president Sánchez a Rafah, allà a la frontera, si era el dia i el lloc oportú per dir-ho. És l'únic dubte que tinc, perquè en aquells moments estaven a punt de sortir la primera gent, d'entrar els camions, el tema era un altre. El tema era intentar prolongar, com a mínim, a curt plaç, intentar prolongar els altofocs aquests com s'ha anat produint després. És l'únic dubte que tinc, però tot el que ell va dir davant del Netanyahu, que va repetir després davant del Mahmoud Abbas, que va repetir davant del Sisi i en la pròpia reunió amb la Lliga Àrab, em sembla impecable. Dius, està d'acord amb el que pensa la Unió Europea? Està d'acord amb declaracions que ha fet en el seu moment la Unió Europea. Però la Unió Europea ara està també en un procés, que això ho diria en un altre capítol, en el que hi ha molta gent que té posicions més moderades, més conservadores, i el tema d'Israel amb això és un tema d'aquests capital, que sobretot pels països de l'est d'Europa i per Alemanya, i per països com Polònia, que són països molt complexes respecte del que va passar amb l'Holocaust, doncs és un tema fotut. Per tant, fins on arribarà això? He vist, m'ha sorprès una mica, m'ha sorprès no, perquè vaig estar en aquesta reunió que us he dit abans, no em sorprèn res dels israelians, són d'una determinació terrible, quan prenen una decisió, vull dir, no els para ni Déu amb això, tenen aquella convicció de poble escollit, perquè és així una mica, és així, que no els para ni Déu. Avui he vist que han fet una cosa molt greu, que és cridar l'ambaixador, això ja és un salt endavant en el conflicte diplomàtic que no sé com acabarà. Podrà aguantar el tipus el Sánchez mentrestant? Ja ho veurem. S'ha de dir que ell va parlar allà com a president espanyol, no va parlar com a president del Consell d'Europa, perquè el president de torn del Consell d'Europa no té competències en matèria de política exterior. El que té les competències és el Borrell, no és que més o menys diu el mateix que el Sánchez. Per tant, com acabarà això? No ho sé. Que, home, a nivell de societat civil i de tots nosaltres què s'ha de fer? Doncs escolta, tot el que es pugui perquè això s'acabi. La catàstrofe és la Unió Europea comença a parlar, no la Unió Europea, la ONU comença a parlar de genocidi, que és una paraula molt difícil d'utilitzar en el llenguatge polític internacional, perquè de genocidis n'hi ha hagut 3 o 4 al món, no més. Comença a parlar de genocidi i és veritat que té aspectes de genocidi, és a dir, tant pel que fa a les morts com potser encara més pel desplaçament de població, que encara és més, segons com, més bèstia que les morts. Desplaçament d'un milió de persones ficades en un espai que deu estar el doble de poblat del que vaig veure jo, perquè hem ballat al del nord, doncs com que vaig ser-hi és que no m'ho puc imaginar com poden viure allà. I no em puc imaginar què passarà en el moment que s'acabi
els altos, els focs aquests, i intervinguin els SUS, perquè avui ja ho han dit, que intervindran els SUS, estan preparant, doncs, la intervenció al SUS serà una massacre de dimensions terribles, no? Bé, escolteu, és una barreja que no és gaire optimista, ho sento, però són els temps que corren i endavant, no? Podem dir que ara sopem i després parlem, no? Moltes gràcies.